Hola, amigues i amics. Soc Ximo Cafarena i tinc la immensa fortuna d'estar acompanyat per tres grans músics de reconegut prestigi. Cristian Molina al piano, Luis Llario al contrabaix i Juanjo Garcerà a la bateria. Estem presentant un nou vell projecte que es diu Folk and Jazz. Es tracta de prendre com a base i referència les cançons populars i melodies tradicionals del folklore propi i reinterpretar-les deixant-se influir, quan cal, per estils aliens sense por al mestissatge. Que ensenya les xiquetes a tocar en la... És aquest un repertori fàcil d'assimilar per tothom i que fins i tot agrada als qui no són aficionats al jazz. La formació del quartet és la clàssica del jazz: piano, contrabaix, bateria i saxo o flauta. A més, en els temes cantats, òbviament, la veu. Pere de la Mel. Ja que no podem recuperar l'aigua d'aquell Mediterrani, guardarem almenys memòria d'algunes de les seues cançons i melodies. El vi l'ensofren, Pere de la Mel l'ensofren. El nostre projecte està dedicat a qui busca delectar-se amb una música valenciana dolça i agradable i, a més, plena de contingut. Contrastant amb la voràgine, la velocitat i la bogeria de la vida moderna, proposem una música tranquil·la que convida a la distensió i al benestar, encara que alguna peça és un poc més mogudeta. Però la majoria són prou pausades. Es podria dir que el que fem sobretot és jazz tranquil o amable. Som plenament conscients de la dificultat d'encaixar aquesta música dins d'algun estil determinat. És per això que li diem folk and jazz. Moltíssimes gràcies.